Amb la crisi com a pretext, s'han venut les caixes valencianes als grans clubs financers. Amb aquesta operació de recentralització i d'espanyolització del crèdit valencià, els valencians han perdut de nou capacitat per poder generar respostes a la crisi i poder sostindre o crear un model propi i productiu que atenga la realitat sociològica i econòmica del País Valencià. Per Esquerra es fa necessària la creació de la banca pública valenciana que doni crèdit tant a les famílies com a les petites i mitjanes empreses, sense les quals no serà possible la necessària reindustrialització del País Valencià.